Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El Centre de Salut Integral del Roig de Corella s'endarrereix 3 mesos. El gran negoci per a la ciutat del Mediterrània Festival. Tavernes es manifesta per una platja amb més oci. Tercera actuació del Festival Internacional de Música i Ball de Beniarjó. Quique Llopis acaba finalment en 9ª posició del Mundial. Ens van dir que era per a juny, però serà que no. L'empresa responsable de la construcció del nou centre de salut integral del barri Roig de Corella de Gandia ha de rematar alguns detalls mal acabats, la qual cosa ha provocat un retard en la posada en marxa de part de la infraestructura. La data prevista era el mes de juny passat, quan es va anunciar l'obertura de la part de l'edifici destinat a salut pública, a més de la zona enjardinada de la part que fa al passeig. Algunes deficiències en la construcció per part de l'empresa encarregada ha retardat aquesta obertura, encara que des de l'Ajuntament se sol·licita a Conselleria que els deixen accedir almenys en la zona enjardinada per poder mantenir-la. Liduvina Gil, regidora de Sanitat de Gandia, assenyalava un retard de màxim 3 mesos. Continuen els balanços sobre el Mediterrània Festival i les dades corroboren l'èxit d'esta primera edició d'este festival celebrat a Gandia. Les xifres, a més d'altes, són molt rentables. Si parlem de xifres, en el propi recinte del festival s'han enregistrat 30.000 assistents, dels quals un 70% han sigut de fora de Gandia i un 40% de fora de la Comunitat Valenciana. Si parlem com hi ha impacte econòmic, parlaríem de que el més important per a nosaltres i per al sector turístic, pense de la ciutat, és que en l'acampada del propi festival, de tots els assistents, sols n'hi havien 500 persones, és a dir, la resta han utilitzat els apartaments turístics, els càmpings i els hotels. Ha sigut un bon negoci per als hotels i els càmpings, però també per als restaurants, no sols els de la platja, sinó també, i esta és la gran novetat, els del centre de Gandia, habitualment quasi buits en un cap de setmana d'agost. Si parlem d'hostaleria, els hostalers han valorat molt positivament el Festival Mediterrània, no sols els que estan en la platja, que han tingut, han notat faena de més, però sí que han agraït el que es descentralitzarà i que arribarà a Gandia. Per tant, els hostalers de Gandia estan contentíssims perquè inclús han arribat a veure desbordats en alguns moments, com a diguem, moment àlgid el dia 19, en el que es van centralitzar no sols en la plaça de l'Ajuntament, sinó també en els barris, en els diferents restaurants dels barris, una alta activitat. També des de la regidoria de comerç es veu tot positiu en este Mediterrània Festival. La sinergia amb el sector comercial i hostaler ha donat molts bons resultats. Ha fet créixer la dinamització sobretot en el sector de l'hostaleria i del comerç. A més, al realitzar el dissabte diversos concerts en el centre de la ciutat va fer que ens pensàrem i proposàrem dur a terme l'activitat de botigues al carrer tant el divendres com el dissabte seguint un gran èxit. La responsable de comerç donava també xifres respecte a l'alta ocupació que va haver la setmana passada. La participació dels comerços ha estat al voltant del 70% i l'efecte que ha tingut aquestes dues activitats, fer aquestes dues activitats, aquests dos events conjuntament, es va poder veure en l'afluència, en l'augment de l'afluència de gent en el centre de la ciutat, el que va comportar l'augment de visites i de compres en els comerços de la ciutat. Una manifestació pacífica recorria ahir per la vesprada els carrers de la platja de Tavernes de la Valldigna. El lema, l'oci de manera respectuosa és un dret del ciutadà. L'oci de la platja de Tavernes és mort. Es tracta d'una reivindicació que prové del sector de la restauració,
Des de fa anys han vist com ha anat disminuint l'oferta d'oci en la zona. Per això, el soroll va omplir ahir els carrers per a reivindicar un oci diurn i respectuós que impulsi el turisme en la zona. El problema actual és que existeix una sentència que impedeix que els locals celebren concerts a l'aire lliure. Un dels locals afectats és el de la Mordidita. Germán González, un dels seus propietaris, explica que junt als seus socis van decidir organitzar la manifestació per tal de conscienciar a la ciutadania que tavernes necessita més oferta d'oci i actuacions de música en directe, sempre que siguin en horaris respectuosos. Tal com afegís González, ahir també es tractava de sopesar el que vol una platja i el que vol una altra, referint-se al grup de veïns i veïnes que denuncien el soroll. La resposta, finalment, la trobaren. Més de 1.000 persones van participar en el recorregut. Així sonava Anita Beniarjó, el grup xilè Alas de mi Pàtria. Era la tercera actuació del Festival Internacional de Música i Ball de Beniarjó. I de nou, amb un gran èxit d'assistència de públic. El grup de ballet folclòric Alas de mi Pàtria va néixer l'any 2004 amb la intenció de rescatar, cultivar i difondre les danses tradicionals i latinoamericanes. Recordem que el tancament del festival tindrà lloc el proper diumenge 27 d'agost amb l'actuació del grup de danses Trapich i la banda de música Ausias Marc de Beniarjó. L'actuació tindrà lloc a les 11 de la nit. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Quique Llopis és el nou del món en els 110 metres tanques. El Mundial d'Atletisme de Budapest ha fet, de nou, que l'atleta de Bellreguard torni a demostrar que pot ser el millor atleta de la història de la comarca de la Safor. I és que sols 5 centèsimes han deixat fora de la final a un Llopis que a la semifinal va fer millor marca personal, 13:30, i el va convertir en el nou tanquista més ràpid del món. Va córrer a l'alçada de l'esdeveniment, tenint a la seva esquerra la referència ni més ni menys que del bicampió mundial, el nord-americà Grant Holloway, que després conquistaria el tercer títol consecutiu. Mentre Holloway feia la seva cursa, lluny dels seus rivals, l'espanyol, l'atleta entrenat per Toni Puig, sense fer una bona eixida, va saber refer-se i devorar cada tanca fins a entrar tercer amb un registre de 13:30 que igualava la seva marca personal i el feia encara més líder espanyol de l'any. Ara toca convertir a la Diamond League la setmana que ve a Zúric i després descansar i mirar un 2024 que de segur serà especial pels Jocs Olímpics que l'esperen. Per supost, al fi i al cap, una novena posició en un campionat del món no és res fàcil. Jo sabia que era un objectiu molt complicat l'entrar en aquesta final, sabia que hi havia que correr moltíssim. Al final he entrat en una marca molt, molt bona i ja està, l'any que ve més. Ara jo crec que els objectius canviaran un poc, no, de cara a aquests jocs de París i sí, moltíssimes ganes de, primer que res, descansar, acabar aquesta temporada, descansar i ja l'any que ve agafar moltíssimes ganes. Molt de nervi, no? Al fi i al cap estan jugant una plaça d'una final d'un campionat del món. Al final, ens hem quedat a 5 centèsimes, si no m'enganye. Però bueno, com el dic, molt content en aquesta novena posició. Està clar que al final d'una malícia el PD s'ha quedat tan a prop d'aquesta final. Però bueno, molta tranquil·litat d'un molt bon treball fet i anem que ve més. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.